Hola, molt bona nit. Un any després de les ventades, Terrassa i Sabadell continuen treballant per pal·liar els efectes d'aquells forts vents del 9 de desembre de l'any passat. Dues persones van morir i nombrosos danys materials van ser el resultat d'un fort temporal de vent, totalment inusual a la nostra zona, amb vents que van superar els 130 km/h. Avui la presidenta de la Diputació de Barcelona, Carme Conesa, ha visitat la ciutat i ha anunciat que l'Ajuntament rebrà aquesta setmana un ajut de 900.000 euros. Us ho expliquem en uns moments abans del sumari. L'Ajuntament actualitzarà el protocol per rebaixar l'absentisme escolar a Terrassa al màxim. El curs passat es van registrar 157 casos repartits en 32 centres educatius. L'Inotech Center de l'Institut Tèxtil de la UPC desenvolupa un programari capaç de predir les noves tendències de la moda. L'eina analitza milers de milions d'imatges a les xarxes socials. L'Escola Vedruna elabora 2.000 origamis per una campanya solidària. Es donarà un euro per cada un a la Fundació Catalana Síndrome de Down, la Fundació Josep Carreras i la Marató de TV3. El Club Natació Terrassa ha sumat la 8a victòria de la temporada a la Divisió d'Honor. El conjunt agarenc ha guanyat per 7-12 al Club Natació Sant Andreu, un triomf que els permet pujar fins al tercer lloc. L'Ajuntament va estimar els danys totals provocats per la ventada de fa un any amb més de 2 milions d'euros. 12 mesos després de la catàstrofe, la Generalitat i la Diputació hi han aportat 1.700.000 euros. Però des de Madrid, l'Administració Central no ha donat ni un euro. La Diputació de Barcelona ha atorgat aquesta setmana una nova subvenció de 870.000 euros a l'Ajuntament de Terrassa per pal·liar l'efecte de les ventades del desembre passat. Ho ha anunciat aquest dimecres la presidenta de la Corporació Provincial, Mercè Conesa, després de visitar la Pineda de Vilardell, una de les zones de Terrassa més afectades pel vent el 9 de desembre passat i coincidint amb el primer aniversari del temporal. Aquesta ajuda es suma als 94.000 euros atorgats inicialment per reparar l'entorn natural i els 140.000 del programa de foment de l'ocupació per retirar les soques dels arbres tombats. En total, Terrassa haurà rebut més d'1,1 milió d'euros de la Diputació. Una subvenció que està aprovada, es materialitza i, per tant, ha de ja arribar a l'Ajuntament i l'Ajuntament doncs, la justifica a través doncs, de l'acció, com dèiem, en el paisatge urbà que s'està realitzant. Per tant, és una subvenció que es va aprovar, que vam aprovar també als altres municipis afectats per les ventades de l'any passat, doncs posar al dia, com dèiem, aquestes infraestructures que són moltes, sobretot aquestes infraestructures en relació al paisatge, al paisatge urbà, que és molt important avui dia per donar qualitat a les ciutats. Doncs vam fer les primeres actuacions més d'emergència. Al llarg de l'any doncs, hem fet a través de diferents empreses, s'han fet les retirades dels arbres tant a la ciutat com també a l'entorn natural. Des fa un mes que hem començat també dintre la trama urbana a retirar les soques i gràcies a una subvenció molt important, podrem culminar aquest procés i podrem fer la retirada i també, sobretot, la replantació de tots els arbres de la trama urbana. Per tant, sí, s'ha fet la retirada, s'han recollit les soques i amb aquesta subvenció, que li agraïm profundament, podrem fer tota la replantació dels més de 1.000 arbres que van caure dintre de la ciutat. La Diputació ha destinat a les ventades gairebé 4 milions d'euros, dels quals una quarta part han anat a Terrassa. Per la seva part, la Generalitat ha destinat 1.135.000 euros i també Terrassa ha estat la més beneficiada, amb 639.000 euros, més de la meitat dels fons. En canvi, l'Estat espanyol no ha aportat cap ajuda econòmica, malgrat haver estat sol·licitada reiteradament. L'Ajuntament va estimar els danys en 2,2 milions d'euros. Abans de la visita, Mercè Conesa, terrassenca de naixement, ha visitat l'Ajuntament. Allà ha estat rebuda per l'alcalde i els portaveus municipals i ha signat el llibre d'honor. Caigudes d'arbres, murs enfonsats, teulades i cobertes de papallons enlairats, semàfors caiguts i boscos i zones naturals devastades. Aquest va ser el desolador paisatge que van deixar els forts vents viscuts fa un any a Terrassa i Rodalies. Encara avui es treballa per recuperar les destrosses i n'hi ha boscos on no es pot accedir perquè encara hi ha les màquines retirant arbres. Treballs que no acabaran fins l'estiu de l'any que ve. D'altra banda, el cas de la mort de les dues persones a Terrassa continua en la via penal per aclarir les circumstàncies en què el mur els va caure a sobre.
El 9 de desembre de 2014, entre les 11 del matí i les 2 del migdia especialment, un episodi de fortíssimes ventades va colpejar el Vallès Occidental i sobretot Terrassa, un dels municipis més perjudicats de la comarca. El temporal d'avui fa un any, de virulència inesperada, va deixar a la ciutat un gran nombre de danys materials. Indubtablement, però, el dany més important va ser la mort de dues persones a l'avinguda Jaume I, que van quedar sepultades per la caiguda d'un mur davant la força de vents superiors als 100 km/h. Ja al desembre de 2014, l'Ajuntament de Terrassa va destinar 538.700 euros a actuacions d'urgència, especialment en la retirada d'arbres caiguts a la via pública. En el que portem d'any, el consistori ha facturat uns 64.000 euros més en altres actuacions en edificis públics, a més de la retirada de soques de les voreres. Hi ha pendents altres reparacions que, si bé tenen un cost econòmic important, són menys urgents perquè els danys no comporten riscos de seguretat ni afectacions rellevants als serveis públics. A principis del passat octubre, la Junta de Govern va acordar acceptar 638.900 euros d'una subvenció total de 825.300 euros atorgada per la Generalitat en aquest sentit. Ara l'Ajuntament resta a l'espera de les subvencions per actuacions en el medi urbà que pugui atorgar la Diputació de Barcelona, institució que al març ja va concedir al consistori 94.200 euros destinats exclusivament a l'àmbit agroforestal. Més enllà de Terrassa, altres municipis com Sabadell han treballat també en la recuperació dels seus espais més afectats per la ventada de fa un any. Un d'aquests indrets és el Bosc de Can Déu, una zona en què tècnics forestals van estimar la caiguda de 45.000 arbres, és a dir, una afectació que assolia entre el 75 i el 80% del total. A mitjans d'aquest novembre, la Fundació Antiga Caixa Sabadell 1859, propietària de la finca privada d'ús públic i que treballa des de l'endemà de la catàstrofe en la recuperació del bosc, explicava com es desenvoluparà el pla de treball per als propers dos anys. Així, el tipus de bosc serà mixt, amb alzines, pi blanc i roures, principalment, i s'ha optat per deixar que es regeneri de forma natural. Malgrat aquesta voluntat, caldrà intervenir en les zones més freqüentades, com les de l'accés a la masia. Si bé aquest desembre ja es fa un seguiment dels plançons d'alzines que han començat a créixer de forma natural, entre gener i febrer de 2016 es començarà la reforestació de les zones més necessitades. A la primavera es controlarà el creixement dels matolls per reduir el risc d'incendi. Hi ha previst un control de les zones replantades cada 6 mesos. El pla d'actuació, amb un cost aproximat de 150.000 euros, té una vessant pedagògica. Com que no hi ha estudis previs sobre la recuperació d'un bosc després d'una ventada, les actuacions permetran explicar a infants i adults tot el procés, convertint així el bosc en un petit laboratori. No deixem la comarca. El Consell Comarcal ha tancat la crisi de govern amb un nou cartipàs sense l'Entesa i format per PSC, Esquerra Republicana i Convergència i Unió. El grup de l'Entesa ha decidit sortir del govern quadripartit per estar en desacord amb els pressupostos per al 2016. El Consell Comarcal tanca la crisi de govern amb un nou cartipàs format pel Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana i Convergència i Unió, que en total sumen 22 consellers. El grup de l'Entesa ha sortit del govern quadripartit del qual formava part després d'abstenir-se en la votació pel pressupost l'any que ve. El nou govern continua amb el socialista Ignasi Jiménez com a president i redueix de 3 les 6 vicepresidències que hi havia. L'alcalde d'Ullastrell, d'Esquerra Republicana, és el vicepresident primer. La regidora de Setmanat de Convergència i Unió, Núria Colomer, és la vicepresidenta segona. I com a vicepresident tercer, el tinent d'alcalde de Terrassa, el socialista Amadeu Aguado. Es mantenen 4 comissions informatives i 2 delegacions especials. En la Comissió de Benestar Social hi entra el conseller d'Esquerra, Pol Altaió. El president del Consell Comarcal ha dit que el govern manté la seva fortalesa amb 2 consellers per damunt de la majoria absoluta, que és de 20 representants, i ha reiterat les crítiques de l'Entesa per la pèrdua de confiança en la votació del pressupost. Aquest nou equip del Consell Comarcal, en el qual no hem comptat amb els consellers comarcals de l'Entesa. D'acord? El grup de l'Entesa no hi és representat. Entenem que amb la seva abstenció en els pressupostos del Consell Comarcal, doncs, el seu compromís amb el govern quedava en entredit. En totes i cada una de les juntes permanents que s'han celebrat i que han tingut allò com a objecte d'estudi els pressupostos, la posició que ha mantingut l'Entesa és la de no reduir en les proporcions en què finalment vam arribar a un acord aquestes 3 formacions polítiques. Ho hem fet.
Ells el que proposaven era una reducció molt més baixa. En el ple del pressupost celebrat el passat dijous al Consell Comarcal, el grup d'entesa, aleshores a l'equip de govern amb el PSC, Esquerra i Convergència, es va abstenir en la votació. La resta de govern acusa l'entesa de no voler la important rebaixa prevista en l'aportació als partits polítics, tot i que aquest punt es va aprovar per unanimitat. Per la seva banda, entesa diu sentir-se menystinguda i acusa la resta de grups de no acceptar ni les seves propostes ni les discrepàncies dins el govern. Sigui com sigui, el Consell Comarcal va aprovar un pressupost de gairebé 20 milions d'euros, amb una reducció del 63% en les assignacions per als grups polítics, un estalvi d'uns 600.000 euros pels pròxims 4 anys. Noves mesures per reforçar la lluita contra l'absentisme escolar a Terrassa. El curs passat es van registrar 157 casos repartits en 32 centres educatius. L'Ajuntament actualitzarà el protocol per rebaixar aquesta xifra al màxim. L'objectiu és actuar amb rapidesa i potenciar les actuacions preventives. El curs 2014-2015 es van registrar 157 casos d'absentisme escolar, 9 a infantil, 34 a primària i 114 a la secundària. 32 centres educatius van fer saltar l'alarma, 24 públics i 8 concertats. És un fenomen complex amb moltes implicacions socials, familiars i culturals. Acostuma a indicar una problemàtica social subjacent que necessita una intervenció coordinada. És per això que a Terrassa va néixer la Comissió de Seguiment de l'Absentisme Escolar al curs 2002-2003. Es va fer un protocol que es va actualitzar al curs 2011-2012. Aquest protocol estableix en quines situacions els centres educatius han d'activar-lo. Llavors actuen l'Oficina Municipal d'Escolarització, la Policia Municipal, els serveis socials i psicòlegs i pedagogs. Quan cal, també intervé la Fiscalia de Menors. La meitat dels nens i nenes o nois i noies que no van a l'escola o a l'institut hi tornen quan s'activa el protocol. Un 20% canvien de centre o de població i un 34% abandonen i surten del sistema educatiu. El curs passat, en 11 casos, va intervenir la Fiscalia. Aquesta xarxa, segons la regidora d'Educació, Rosa Rivera, ha aconseguit uns bons resultats, però cal tornar a actualitzar el protocol potenciant tres àmbits: la rapidesa en els processos, la conscienciació dels centres i la prevenció. Reforçar i, sobretot, agilitzar els processos que estableix el propi protocol. I un altre fer, penso que també és molt important, és conscienciar els centres educatius de la importància de fer la derivació dels casos amb la màxima brevetat possible. A partir d'aquí podrem potenciar les actuacions preventives. Al llarg dels propers mesos, el Servei Municipal d'Educació i la Comissió d'Absentisme treballaran en l'actualització d'aquest protocol. Està previst comptar amb els consells d'alguna persona experta en el tema. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest dimecres al matí en el seu despatx una representació de l'empresa Fabregassa per tal de conèixer el seu projecte solidari. La delegació de Fabregassa ha estat encapçalada pel seu gerent, José Antonio Ruiz García. La firma terrassenca ofereix un servei gratuït de reparació d'electrodomèstics de categoria essencial, com ara rentadores, frigorífics i calderes, entre d'altres. El servei està dirigit a persones que no tenen recursos. A la reunió també hi han assistit el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, i el regidor de Serveis Socials, Noel Duque. Us parlem ara d'un caçador de tendències de moda intel·ligent que té segell terrassenc. Ens referim a Innotex Center, de l'Institut Tèxtil de la UPC, el qual coordina un projecte europeu per desenvolupar un software capaç de predir les noves tendències de la moda a partir de l'anàlisi de milers de milions d'imatges de les xarxes socials.
La moda és un sector sorprenent que es reinventa a si mateix cada 6 mesos. Per seguir aquest ritme frenètic cal actuar amb rapidesa i avançar-se als canvis. Les grans empreses compten amb exèrcits de caçadors de tendències que viatgen pel món analitzant colors, teixits i dissenys per predir quines seran les peces trendy. Fins i tot hi ha portals webs que analitzen les tendències i bloggers especialitzades que composen looks per a cada ocasió. L'Inutex Center de l'Institut Tèxtil Intexter del campus terrassenc de l'UPC coordina un projecte europeu per desenvolupar un software capaç de predir les noves tendències de la moda arreu del món a partir de l'anàlisi de milers de milions d'imatges obtingudes a les xarxes socials. És una eina pels dissenyadors de moda de petites empreses, petites i mitjanes empreses, per ajudar a seleccionar les col·leccions que han de fer i a encertar a l'hora de triar l'estil i el tipus de roba que han de fer. Estudiant totes aquestes imatges, humanament és impossible trobar tendències allà, però des del punt de vista d'una màquina sí que ho pots fer, no? Pots veure quina combinació de roba porta la gent, quins colors porta, i pots veure això com va evolucionant en el temps. Tot això nosaltres ho emmagatzemem, ho processem i proveïm gràfiques i sistemes de visualització que permeten entendre el que està passant. Aquest Trend Hunter, o caçador de tendències intel·ligent, podria suposar un estalvi de 8.000 milions d'euros anuals a les petites i mitjanes empreses del sector del disseny tèxtil. Hi ha una estimació, i és que a una empresa de disseny, a una pime, aproximadament el 7% de la seva facturació s'ha d'invertir en tot aquest procés de disseny i de preparació del mostrari. El mateix Google elabora un informe cada 6 mesos, però és una foto estàtica amb les 4 o 5 peces de roba de més èxit del moment. Aquest software permetria configurar la cerca i predir, per exemple, l'estil urbà de Milà pel proper estiu, per a dona o home. 8 empreses i centres tecnològics catalans, espanyols, italians, anglesos i alemanys coordinats per Intexter desenvolupen aquest portal web al que tindran accés dissenyadors professionals donant-se d'alta prèviament. SoMatch té un pressupost d'1,2 milions d'euros, la major part finançats per la Unió Europea, i estarà enllestit el 2017. Han estat les empreses les que han buscat l'ajut de la universitat per trobar una solució tecnològica al seu problema. L'origami és l'art d'origen japonès que consisteix en doblegar paper sense utilitzar tisores ni cola per obtenir figures de formes variades. Basant-se en aquest art, la Mútua General de Catalunya ha endegat una campanya solidària. Per cada origami que rebi, destinarà 1 euro per causes solidàries. Poses a la taula, baixes una ala, baixes l'altra, i per aquí, aquest forat d'aquí, bufes, i se t'infla. Ja queda fet. I et queda un origami fet. Molt bé. Així acaba de fer un origami la Ferca Llobet, de 6è de primària de l'Escola Badruna. Per cada un que en faci, la Fundació Mútua General de Catalunya donarà 1 euro a 3 fundacions catalanes, la Josep Carreras, la Catalana Síndrome de Down i la Marató de TV3. Al Japó, la grua de paper, l'origami, simbolitza la bona sort i els bons desitjos. És un au de Japó que representa, si tu li dones a un malalt, representa que es curi. I tu li dones quan, per desitjar-li que es trobi millor. I la història deia que si arribes a 6.000 origamis, aquell desig es faria realitat. Fer-ne un requereix paciència i dedicació, i com sempre, la pràctica és essencial. Fa uns quants anys que ja en fem aquí a l'escola, i me'n vaig recordar i vaig començar a fer-ne a casa, i després ens van dir aquí a l'escola que n'havíem de fer. Jo, un dia estàvem aquí tota la classe i vam començar amb una taula, estàvem més nens, i vam començar a fer origamis, i llavors ja ens ajudem tots junts, i així és de la manera que també agafes el truc. És el tercer any que la Mútua General de Catalunya realitza aquesta campanya, i en aquesta edició hi participen 70.000 nens de 203 escoles. Al Badruna, els alumnes de 5è de primària a 4 d'ESO faran uns 2.000 origamis que després s'entregaran als malalts. Un membre de la Fundació Mútua General de Catalunya amb alumnes de les escoles i professors, tots plegats, anem a algun hospital, a un centre de dia, a alguna residència on hi ha pacients on els hi podem regalar els origamis, i en veu dels nens
a desitjar-li salut i benestar. Nosaltres a l'hora de tutoria treballem el que és el tema de la solidaritat, evidentment, expliquem aquest projecte doncs, que des de la Mútua ens proporcionen i s'explica doncs, una mica cada any la iniciativa doncs, des de la Marató, de què va aquest any la Marató. L'any passat, més de 56.000 nens van elaborar 176.000 origamis. Repassem a continuació tota l'actualitat relacionada amb la campanya electoral de cara a les eleccions generals del proper diumenge 20 de desembre. El regidor del PSC a Sant Feliu de Codines i número 10 per Barcelona a les properes eleccions generals, Arnau Ramírez, ha visitat aquest dimecres el Mercadal per demanar el vot dels terrassencs i les terrassenques el proper 20 de desembre. Ramírez ha fet especial èmfasi en les propostes socialistes adreçades als joves. El 50% està a l'atur i l'altra meitat ha trobat una feina precària que no els permet construir el seu projecte vital. Per a tots els joves àmpliament formats que han hagut d'emigrar per poder treballar, el PSC proposa un pla de retorn del talent exiliat amb incentius a les empreses que els contractin. Aquelles empreses que vulguin contractar gent jove que ha hagut d'anar a treballar fora i ho vulguin fer més amb contractes, com deia, justos i estables, tindran uns incentius que ara no tenen. I, per tant, aquesta és una de les moltes mesures concretes, no? Perquè està bé dir frases boniques, però també concretar, aquesta és una de les moltes mesures concretes que creiem que són útils i que no són brindis al sol, sinó que són coses que es poden fer, que costen molt pocs diners en alguns casos i que per tant és una qüestió de voluntat política. Els socialistes prometen derogar la reforma laboral i bonificar les empreses que creïn ocupació estable i de qualitat. El PSC vol també beques garantides perquè tothom qui vulgui estudiar ho pugui fer i d'aquesta manera assegurar la igualtat d'oportunitats. El candidat número 27 de Ciutadans per Barcelona i regidor de la mateixa formació a l'Ajuntament de Terrassa, David Aguinaga, creu que les eleccions del 20 de desembre són decisives perquè acabaran amb el bipartidisme i la composició del Congrés serà totalment diferent. Aquests dies de campanya són clau, diu, per aconseguir convèncer el 40% d'indecisos. Hi ha un percentatge molt alt de persones que no tenen clar a qui volen votar. I una mica la nostra obligació com a polítics és explicar per què Ciutadans és una bona opció de cara a aquestes eleccions. Hi ha gent que de vegades doncs, encara funciona amb esquemes molt clàssics d'esquerres, de dretes, tu donaràs suport a aquell o a aquell, però en realitat avui la cosa és una mica més complexa. Nosaltres venim a provocar una mica també el debat, a dir que som una força de regeneració democràtica, que les nostres prioritats són sobretot doncs, l'ocupació, els drets socials i evidentment doncs, també la transparència, l'honestedat i la lluita contra la corrupció i pensem que ara és un bon moment per un partit com el nostre. Segons Aguinaga, Ciutadans aspira a ser una peça fonamental dins del nou congrés que dibuixaran les urnes. Es donarien per satisfets si són la segona o la tercera força més votada, però amb aquest tant percent d'indecisos tan elevat, diu, no renuncien a res perquè pot passar qualsevol cosa. La plataforma d'afectats per la hipoteca també ha fet campanya al Mercadal, demanant a la ciutadania que no votin els partits que no han inclòs als seus programes electorals les seves 5 propostes. Dació en pagament retroactiva, lloguers assequibles, stop desnonaments, habitatges socials i subministraments garantits. La PA afirma que el Partit Popular i Ciutadans no les han recollit als seus programes. Que la ciutadania sepa que si voten a esos partidos no vamos a ver como hace unos años. Lo que hemos ganado la PA se nos echa para atrás. Els socialistes diuen no estan d'acord amb la dació en pagament retroactiva. El Partido Socialista está a favor de los 4 siguientes puntos, excepto del primero. Quiere decir que sea de carácter no retroactiva. ¿Qué quiere decir? Que te quitan la vivienda, pero a cambio te dejan una deuda de por vida que jamás vas a poder pagar. D'altra banda, el desnonament previst per aquest dimecres a les 11 del matí al carrer Concepció Arenal s'ha aturat.
Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. Comencem repassant l'actualitat esportiva avui dimecres i ho fem amb waterpolo. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dimarts la 8a victòria de la temporada a la divisió d'honor masculina. El conjunt agarenc ha guanyat per 7-12 al Club Natació Sant Andreu, un triomf que permet als de Didac Covacho pujar fins al tercer lloc a la classificació. El Natació ha dut la iniciativa en el marcador al llarg dels dos primers quarts, però l'equip barceloní no ha deixat que agafés un avantatge molt gran. Fins i tot un parcial de 2-0 ha equilibrat el partit, arribant-se al descans amb empat a 5. La igualtat s'ha mantingut a la represa amb diferències de tan sols un gol per a un i l'altre equip, fins que un parcial de 0-3, amb dues dianes de Ricard Alarcón i un altre de Fran Sánchez, ha trencat el partit a favor dels terrassens. Dos gols més dels agarens han situat el definitiu 7-12. Dissabte reben el Sant Feliu a l'àrea olímpica. L'esfèric a l'hoquei Lliga Femenina va fer dissabte un molt bon partit a Gijón, espectacular i ple de gols, però que no li ha servit per sumar cap punt davant de l'Hostelcourt. Fins a l'últim moment, les terrassenques han tingut opcions de puntuar, però l'enorme partit de la local Maria Díez ho ha impedit. I això que l'equip d'Octavi Font ha començat molt bé, amb dos gols d'Alba Romaguera i Panxa Puertas. El Gijón s'ha mantingut viu gràcies a l'encert de Díez i el partit s'ha mantingut igualat fins al final, quan amb 5-4 al marcador, l'esfèric ha buscat el gol de l'empat, que no ha arribat. Finalment, al darrer segon, Díez de nou per a les asturianes ha sentenciat amb el 6-4 final. Al padbol, Terrassa ha celebrat el seu primer aniversari amb dos tornejos, un de caràcter local i l'altre d'àmbit nacional. El padbol és una disciplina esportiva que es practica en una pista de pàdel, però que en comptes de jugar-se amb pales, s'utilitza als peus dels jugadors. En el torneig local han participat 11 parelles habituals de l'entitat. En el de caire nacional han pres part 17 parelles, 4 d'elles de padbol Terrassa. La disputa de tots els partits s'ha fet entre dissabte passat i aquest dilluns. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. Nosaltres ho deixem aquí i ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials d'Instagram, de Facebook i de Twitter. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona nit.